Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, el gimnàs. Hola, sóc en Bob. Els humans fa milers d'anys que no han de caçar per alimentar-se. Això fa que tinguin els cossos flonjos, a vegades fins al punt d'ocultar-los la visió del propi penis. Per evitar aquestes situacions, venen a aquest lloc que anomenen gimnàs. La fauna del gimnàs es divideix en dues grans subespècies. Els decidus i els esporàdics. Molts espècimens usen el gimnàs per buscar aparellament. Oh, vaja, m'he tornat a equivocar de vestidor. No sé on tinc el cap. Alguns fins i tot es sedueixen a ells mateixos. Però lligar el gimnàs comporta molts inconvenients. Hola, preciosa. T'han dit mai que els teus llavis són com pètals de rosa banyats per la llum de l'albada? Els humans de més edat acostumen a concentrar-se en les anomenades piscines. Mireu aquest exemplar. Què hi dius? És viva o morta? Oh, merda. Increïble, oi? A totes aquestes humiliacions són capaços de sotmetre's als humans. Oh, ho he aconseguit! M'he aprimat! Em puc veure la polla! Fixa't-hi! No, això és el Malik. El tens cap enfora. No fotis. Fins al pròxim capítol de Racional Geogràfic Animal. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. La tinc, és meva, la tinc! Oh, merda. Bé, algun sí.